Hola, bona tarda a tothom. Suposo que em sentiu. Sí, hola, Montse. Hola, bona zona. Vale, bueno, suposo que es anirà connectant la gent. Veig que en David ja s'està connectant. També. Vale. A veure. Hola a la resta. Hem de ser uns 10, 12 o així, segur, a la jornada. Vale. David, quan hi hagi alguna cosa m'ho dius? Sí, dona'm un segon. Sí, fes tranquil, encara es va connectant gent. Soc aquí. No et preocupis. Dona només un segonet. Sí, no pateixis. Jo més cap allà, que he juntat aquesta cosa. Si voleu, podeu activar les càmeres, tenim els vostres drets d'imatge. Ho dic perquè la sessió quedarà gravada i després la penjarem per si algú la vol veure i si no, doncs us podeu quedar amb les càmeres tancades, però entenc que a vegades pel ponent és agradable veure Montse, cares. Sí. has d'activar que jo pugui compartir pantalla. Vale. I això... Ara com ho faig? Jo ara t'he activat el vídeo. No sé si la resta... No, el vídeo l'he activat jo. L'has activat tu i ara, a veure... Clar, aquí tinc allow to record local files, allow to multipin, no putting within, remove, report... Tu no pots convertir pantalla com a tal. No em deixa. Em diu... Et faig host i suposo que si et faig host podràs compartir pantalla. Podria ser, sí, jo crec que podria ser aquesta. Però anem a provar. Exacte, veritat? Vale, doncs ara t'he fet host i així ja està. Vale, perfecte. Perfecte. A veure. Jo sóc aquí. Encantada, i disculpa. No, cap problema, cap problema. Tu, quan em diguis, ja comencem. Sí, això érem uns 12, 15, però aquests dies costa perquè entenc que a les 7 de la tarda d'un dijous fantàstic de temps, doncs potser la gent està per ahí. Però bueno, com que també queda gravat, doncs això, tirarem endavant. A veure... Vale. Llavors, bueno, això, doncs començo donant la benvinguda i si de cas comencem. Bueno, benvinguts a tots i a totes. Jo soc la Montse, la responsable d'Educació i Voluntariat de Fundació EMIS. Llavors, aquesta és una de les jornades divulgatives que tenim dintre del projecte d'educació ambiental que estem duent a terme des de l'any passat, que la idea és, Escola de Naturalistes, consolidem i creixem. I dintre de les diferents accions que hi havia d'aquest projecte, una era donar a conèixer a la població diferents casuístiques que afecten el nostre entorn natural. Primer vam parlar de la nostra espècie bandera, que és la tortuga d'estany i el seu estat. Després vam parlar de les llúdrigues i la seva problemàtica amb els coipús i el bisó americà. I llavors, com no, també crèiem superinteressant i oportú parlar dels amfibis i en aquest cas de les malalties emergents que els afecten i les seves problemàtiques. Llavors, en aquest cas, vam contactar amb la Societat Catalana d'Herpetologia i això, hi tenim en David Perpinyan,
que és un crac en aquests temes, que ens farà aquesta exposició al llarg de, no sé, una horeta aproximadament. No sé el que en David s'allargarà. I res, això quedarà gravat també perquè algun dia algú vol tornar-ho a consultar i ja està, donar-li les gràcies i en David quan vulgui doncs pot començar. No sé si em sent perquè s'està preparant. M'escolteu bé? Sí, perfecte. És que amb micròfons el so és una mica millor, sempre. Doncs això, si vols, endavant, ja estem preparats i preparades. Molt bé. Bona tarda. No sé si vols que em faci una petita presentació jo mateix. Sí, a mi Dient m'agradaria coses molt. bones de mi, que és el que acostumo a fer sempre, sense cap tipus de modèstia. Soc el David Perpinyan, soc veterinari, em vaig graduar fa 20 anys. Sempre m'han agradat els amfibis, la veritat. Me'n vaig especialitzar en medicina d'amfibis. De fet, soc diplomat europeu en medicina zoològica, en rèptils i amfibis. Juntament amb l'Albert Martínez Silvestre som els únics dos, el que passa que ell està en actiu, jo ja m'he retirat. Encara que ell és més vell, però bueno. Llavors, ara continuo fent alguna feina de veterinari, esporàdicament, faig documentals de natura i bueno, el meu espectre laboral és una mica variat. Què farem avui? Avui parlarem de malalties emergents en amfibis i per això he il·lustrat a la primera diapositiva amb una fotografia d'un tòtil, que és una de les espècies presents a Catalunya que ha patit més aquestes malalties emergents i que fins i tot ha arribat a experimentar extincions locals. Primer de tot hem de veure què és una malaltia emergent. Aquí ens referirem a les malalties emergents infeccioses, és a dir, aquelles que estan produïdes per un bacteri, un fong, un virus o un paràsit. Una malaltia emergent és una malaltia que ha aparegut recentment dintre d'una població o bé una malaltia on la incidència de la qual, i per incidència ens referim a nous casos, o bé l'àrea geogràfica de la qual estan augmentant ràpidament o amenacen amb augmentar en un futur proper. Com poden aparèixer aquestes malalties emergents? Doncs ho poden fer de diverses maneres. La primera és pels mateixos processos d'evolució natural dels agents patògens, però això no és el més freqüent. És a dir, en altres paraules, igual que qualsevol ésser viu, els patògens, és a dir, els bacteris, els fongs, els virus, també evolucionen. Però aquesta no és la forma més freqüent d'aparició de pandèmies i d'epidèmies. La majoria de malalties emergents són conseqüència de l'acció humana i molt particularment a causa de la globalització, que fa que aquests agents infecciosos s'expandeixin a noves poblacions o noves àrees geogràfiques. Aquí, en aquest segon punt, tenim, per exemple, la Covid-19, la fanomicosi dels crancs de riu també, o el quitridi o quitrid, del qual en parlarem després. També el canvi climàtic pot afectar l'aparició de malalties emergents, per exemple, permetent que els mosquits ampliïn la seva àrea de distribució. Si fa més calor i apareixen noves espècies de mosquits, apareixeran noves malalties que tenen aquella espècie concreta de mosquit com a portador o com a transmissor. I després tenim les pandèmies, que són brots importants de malaltia, és a dir, són epidèmies que afecten a una àrea molt extensa i un nombre molt considerable de persones. Les que han afectat l'home en els darrers 100 anys han estat principalment diferents pandèmies de grip, òbviament la Covid-19, que tots coneixem, però també el coronavirus del SARS i la SIDA. Després tenim virus com el Zika o el chikungunya, que és possible
que ja es puguin considerar pandèmies, perquè o com a mínim en un futur proper es podrien considerar pandèmies perquè s'estan extenent d'una forma bastant important. Aquests dos, el Zika i el chikungunya, per exemple, són virus transmesos per mosquits. Fixeu-vos en una cosa, l'èbola no està classificat com a pandèmia. Per què? Perquè no ha sortit d'Àfrica. Tots aquests, la sida, per exemple, sí que és una pandèmia, perquè s'ha extès per tots els continents. Encara que ara no és una pandèmia que vagi a molt més, és a dir, no està en creixement, però com ha afectat a tots els continents sí que es considera una pandèmia. Les pandèmies estan molt relacionades amb les amenaces al medi ambient. Fixeu-vos la importància en l'aparició. Fixeu-vos la importància, un moment aquí que em falla una coseta, en l'aparició de pandèmies de factors com el canvi climàtic, la destrucció de l'hàbitat, la ramaderia intensiva o la caça d'animals. Parlem d'uns exemples. La Covid-19. Hem parlat que la Covid-19 va venir per la destrucció de l'hàbitat. Cada cop més destruïm més hàbitat i tenim més contacte amb espècies silvestres, però també tenim moltes pandèmies de grip que han aparegut per la ramaderia intensiva. I això va començar fa milers d'anys. Des que l'home va decidir domesticar espècies i tenir una dieta molt més carnívora del que li toca, han aparegut moltíssimes pandèmies. És a dir, la grip és, de fet, un virus d'aus aquàtiques. Amb la domesticació de l'ànec es va transmetre aquest virus cap a les gallines, cap als porcs i cap a l'home. A la Covid-19, en principi, tot sembla indicar, i ja ho indicava abans, que és un virus de ratpenats. Per tant, ha estat la caça d'animals i el consum d'aquests animals el que han portat cap a la pandèmia. I quan parlem d'epidèmies, pandèmies i malalties emergents en amfibis, hem de començar parlant de la quitridiomicosi, que és una infecció produïda pel fong Batrachochitridium dendrobatidis. Un fong que, per abreviar, moltes vegades li diem quitridi o de vegades també el nom de quítrid es pot utilitzar. I de fons d'aquesta diapositiva tenim un gripau de Wyoming, una espècie que ha desaparegut a la natura i el quitridi ha tingut bastant a veure. L'espècie sobreviu en captivitat, però com hem vist durant el darrer segle, amb altres espècies animals que s'han extingit de la natura, serà extremadament complicat que aquestes espècies puguin recuperar algun dia les seves poblacions naturals. És a dir, això de mantenir una espècie en captivitat per si en el futur s'extingeix i poder repoblar ha funcionat en molt poques vegades. De fet, la cria en captivitat d'aquesta espècie, als Estats Units, rep bastants diners, la fan bastants zoològics, va començar fa 30 anys. En 30 anys s'han alliberat més de 100.000 animals, la majoria capgrossos, i cap d'ells ha proliferat. I, de fet, l'espècie es considera actualment extingida a la natura. És a dir, 30 anys criant en captivitat, que cria bé en captivitat, més de 100.000 capgrossos alliberats i l'espècie continua estant extingida a la natura. Aquesta és una espècie, el gripau de Wyoming, com moltes altres, que no és viable a la natura si a la natura hi ha quitridi. És a dir, hi ha algunes espècies que han patit davallades, hi ha algunes espècies que s'estan adaptant i hi ha altres espècies com aquesta que mentre hi hagi quitridi a la natura, aquesta espècie no pot sobreviure. A partir dels anys 80 es va començar a veure declivis molt marcats d'algunes espècies d'amfibis. Aquests declivis eren un misteri perquè es produïen en zones tropicals, molt ben conservades, és a dir, zones on els principals factors de declivi dels amfibis, vull dir, no existien, com la contaminació de l'aigua, la pèrdua d'hàbitats o l'ús de pesticides. Sense cap mena de dubte, l'amfibi de la fotografia, el gripau daurat de Costa Rica, va ser l'emblema d'aquestes desaparicions. Anys més tard vam poder saber que la causa més probable d'extinció d'aquesta espècie va ser la quitridiomicosi.
I aquest gripau ara sí que ja l'hem perdut per sempre. Ja està extingit, no només a la natura, sinó que no en queda cap en captivitat. Molt bé, què és el quitridi? El quitridi és un fong que s'alimenta de queratina. La queratina és a la pell i nosaltres tenim queratina a la pell i els amfibis també tenen queratina a la pell. Però, per exemple, hi ha larves d'urodel, és a dir, les larves de salamandra i les larves de tritons no tenen queratina a la pell. I, per tant, aquesta malaltia no afecta a les larves d'urodels, no afecta a les larves de tritons ni de salamandres. La fotografia podem veure un tall histològic de la pell d'un amfibi. Amb la fletxa negra, un moment, això ha d'anar cap aquí, amb la fletxa negra podem veure l'organisme dintre d'una vesícula i després amb la fletxa blanca queda la vesícula però no podem veure el quitridi. Moltes vegades és per la preparació de la pell histològica que l'organisme desapareix. Però tots aquests rodons, totes aquestes vesícules rodones són anormals. És el dany que està fent el quitridi a la pell de l'amfibi. Aquest és un altre exemple histològic en multitud de vesícules a la pell, com podeu veure. La pell és tot això que queda, diguem-ne, a l'esquerra d'aquest tall histològic i la queratina acostuma a ser d'un color més rosa que la resta de cèl·lules. Aquests fongs produeixen un dany a la pell que acaba moltes vegades matant l'animal, ja que la pell fa de barrera important entre l'exterior i l'interior de l'amfibi. És a dir, aquí també podem veure amb les fletxes negres el quitridi i, òbviament, no sou experts en histologia, ni jo ho soc, però ja us dic que aquesta pell està totalment alterada. Què passa quan la pell està totalment alterada? La pell és potser l'òrgan més important dels amfibis. És a dir, la pell fa de barrera entre l'exterior i l'interior. Quan la pell està danyada, com en el cas dels animals amb quitridi, qualsevol altre patogen, virus, bacteris, fongs, poden entrar dintre de l'amfibi, matant-lo immediatament. Però és que, a més, a través de la pell, a través d'una pell danyada, l'amfibi pot perdre nutrients importants que són a la sang i altres, el que anomenem en medicina els electrolits, el sodi, el potassi, tot això. I el que s'ha vist és que la principal causa de mortalitat en amfibis amb quitridi és una fallida del cor. El cor necessita, per funcionar, sodi, potassi en unes concentracions adequades i quan la pell està danyada, aquestes concentracions s'alteren i l'animal mor per una fallida cardíaca. Els que treballem amb malalties infeccioses sabem la complexitat de les relacions entre un agent patogen, per exemple, en aquest cas el quitridi, i l'hoste, en aquest cas l'amfibi que pateix la infecció. Gràcies a la Covid-19, ara la societat en general sap què és un portador asimptomàtic, sap com sorgeix i com s'estén una pandèmia, sap que els diferents brots o onades acostumen a ser successivament menys greus, menys patògens, perquè, òbviament, la població més susceptible ja s'afecta o mor durant la primera onada. Molta gent ara sabrà que a una pandèmia sorgeixen variants i que aquestes variants poden o no ser més patògenes i poden o no estendre's i ser prevalents. Per això, independentment del caire polític que tingui qualsevol, tots els que sabem una mica hem vist que aquest que sempre surt a la tele, que jo no mai me'n recordo, el de les celles, va dir algunes coses que no es corresponien, que no era possible, que això no passaria mai, o que això passaria i no ho estava veient. És a dir, va cometre unes errades molt importants que qualsevol altra persona... Jo vaig fer la tesi, no amb amfibis, jo vaig fer la tesi amb... això no ho he dit. Jo vaig fer la tesi amb coronavirus. I això és curiós, jo vaig fer la tesi amb coronavirus en fures. I precisament una pandèmia de les fures va ser el coronavirus que jo vaig investigar
i va ser un coronavirus que va sorgir a Barcelona. Realment els primers casos es van donar a Barcelona. I després d'això, la malaltia es va estendre's per tot el món. I la malaltia, ja ho comentarem després, però aquesta malaltia en fures, ara, 20 anys després, no té res a veure amb la malaltia que vam veure fa 20 anys. I després explicarem per què. De fet, ho estem explicant ara, no? Aquestes interrelacions entre l'ambient, els amfibis, que és l'hoste, i el patogen, que és, diguem-ne, l'agent infecciós. La pandèmia de la Covid, amb la pandèmia de la Covid, vull dir que hem après moltes coses des del punt de vista de com funcionen aquests virus, però vull dir, hem après, no hem après res especial, és a dir, ho ha après la societat en general. Amb els metges, els que treballem amb malalties infeccioses, la Covid-19 és una malaltia més que no té absolutament res diferent a altres malalties. Absolutament res. Funciona exactament com qualsevol altre virus. No hi ha res especial a la Covid-19. Només que ens ha afectat a nosaltres d'una forma més greu, però ara veurem alguns exemples de malalties que han afectat els amfibis d'una forma molt més greu que la forma en què la Covid-19 ens ha afectat a nosaltres. I sabem, per exemple, amb la Covid-19 sabem que una persona es pot infectar i morir i la persona del costat no li passa res. Es pot infectar i no desenvolupar símptomes. Llavors, aquesta diferència tan gran que quedem de com pot ser que una persona de 40 anys s'infecti i mori estant totalment sana i una altra persona de 40 anys s'infecti i ni tan sols desenvolupi símptomes. Bueno, això és totalment normal. Això és el que passa en totes les malalties i és una combinació d'aquest quadre que esteu veient. És una combinació de factors de l'hoste, de l'ambient i de l'agent patogen. Tot això també passa amb el quitridi i aquestes variacions són degudes a les interaccions de l'ambient, que aquí veiem en verd, de l'hoste, que aquí veiem en blau, i de l'agent infecciós. Parlant d'aquesta interacció, un dels moltíssims factors que afecten aquesta interacció és la susceptibilitat de l'hoste. Hi ha espècies que pràcticament no pateixen la malaltia i hi ha espècies que són molt susceptibles a la malaltia. Per exemple, aquí tenim una foto, els gripaus de la família dels bufònids són molt susceptibles al quitridi. El que determina quina espècie d'amfibi és més susceptible o menys aquesta malaltia són unes substàncies característiques que secreta la pell dels amfibis. Són el que anomenem pèptids. Aquestes substàncies són antimicrobianes i, de fet, molts dels pèptids que secreten els amfibis i que hem dit que són antimicrobians s'estan investigant com a futurs antibiòtics per l'ús nostre, per l'ús en humans. En el cas dels bufònids, els seus pèptids no lluiten bé contra el quitridi. I això pot ser, aquesta ineficàcia pot venir perquè aquests pèptids no són eficaços de per si, o bé perquè aquests pèptids sí que són eficaços, però els gripaus els secreten en una concentració molt, molt baixa. En canvi, hi ha altres espècies, com la granota toro, que són portadors asimptomàtics. Heu de tenir en compte, és a dir, també hi ha portadors asimptomàtics autòctons. No hem de fotre-li tota la culpa sempre als animals introduïts. Heu de tenir en compte que la relació idònia per a un agent infecciós és aquesta, és la de tenir portadors asimptomàtics. Un virus, un fong, un bacteri, un paràsit, com a norma general, no vol matar el seu hoste. I cap agent infecciós mata el 100% dels afectats, perquè això suposa també l'extinció del mateix agent. Si tu mates la gallina de los huevos de oro, ja no et pots reproduir. Per tant, heu de tenir en compte que el virus no vol matar. Cap virus vol matar. El virus de la Covid-19 no vol matar. És una situació anòmala en què s'ha vist aquest virus. El que el virus vol fer és continuar vivint sin que l'hoste es doni compte. Continuant que l'hoste sigui un portador asimptomàtic. És a dir, el virus està allà, no el detecta ningú, viu bé i aquesta és la seva situació òptima.
Què ha passat amb la Covid? Tornem amb la Covid per entendre també les malalties infeccioses i les malalties emergents en amfibis. El virus de la Covid vivia molt bé als ratpenats, sense aixecar cap sospita, com ja us he dit, i sense que el sistema immune del ratpenat el detectés. Sense que el sistema immune d'aquest ratpenat es preocupés el més mínim per aquest virus. Segurament això era una relació mútua de milers o milions d'anys. Però va haver un dia que per l'acció humana aquest virus va saltar d'un ratpenat a una persona i el virus es va tenir que adaptar a un ambient diferent i es va adaptar infectant cèl·lules respiratòries per sobreviure. Però al mateix temps, aquest virus va ser atacat pel nostre sistema immune i va entrar en una guerra. I aquesta guerra al virus no li interessa. És a dir, és una guerra, diguem-ne, entre cometes, que el virus no ha provocat. El virus vivia molt bé al ratpenat. En el moment que salta i passa a ser un agent infecciós que ara afecta humans, ja la seva situació no és idònia. No és el que realment el virus vol. Inicialment, el quitridi es va detectar a zones tropicals relativament ben conservades de Centroamèrica. També es va afectar en aquells anys, estem parlant dels anys 80 principalment, també va afectar a zones tropicals d'Austràlia. Però va ser a Centroamèrica on, per la proximitat dels Estats Units, aquest brot de malaltia es va estudiar molt millor. Es va veure que la possibilitat d'extinció de les espècies era més gran per a espècies aquàtiques, era més gran per a espècies grans i era més gran per a espècies que vivien en zones elevades i que tenien una distribució restringida. Però també es va veure com aquest quitridi era una espècie invasora i que s'extenia cap al sud i la seva velocitat era de 20 a 25 quilòmetres l'any. És a dir, cada any que passava, el quitridi s'estenia cap al sud 20-25 quilòmetres. I això era molt indicatiu de que això es tractava d'una espècie invasora. El virus, el bacteri, el fong, en aquest cas un fong, també pot ser una espècie invasora. I això ho veiem amb com s'ha distribuït, com s'ha expandit any rere any. El neotròpic, el que anomenem neotròpic, que és bàsicament Amèrica Central i Amèrica del Sud, té la major diversitat d'amfibis del món. De fet, més del 50% de les espècies d'amfibis del neotròpic viuen al neotròpic, és a dir, és una diversitat d'amfibis molt elevada. Per tant, el quitridi tenia moltes possibilitats també per infectar animals. No tenia tantes possibilitats per transmetre's entre animals, perquè l'elevada biodiversitat de vegades protegeix de la transmissió, però quan va arribar va tenir molt fàcil agafar una espècie i poder sobreviure en aquesta espècie. L'impacte, a veure un moment, perquè ara m'he adonat aquí que hi ha dues persones que volen entrar. Un moment. Montse, tu ho pots veure, aquestes dues persones que estan esperant? No, perquè t'he cedit el host. Clar. A veure, deixa'm veure com faig això. Si vas aquí a la dreta, a participants, poses admit i ja està. Clar, jo he perdut l'opció de gestionar la compte. Clar, si la reclamo, no sé què passarà amb tu. Sí, doncs jo estic tenint un problema amb el mouse. Doncs el reclamo un altre cop al host i agafo i entro la Vale, gent. sí. Reclamo. Ah, mira, admit. Vale, ja està. Pots Doncs jo continuar. puc continuar. Demano perdó a les persones que estaven esperant, però és que no les havia vist. Estava centrat en la... Ho sento, Maria i A, que no sé qui ets. Això, en David ens estava parlant sobre aquesta paraula tan difícil de dir. No, és molt fàcil, és Batrachochytridium dendrobatidis. Exacte. No té cap tipus de... És a dir, és molt més difícil tot això del fetge i el penjat i el jutjat.
Vale, d'acord. Doncs parlàvem sobre el quitridi, així com resumidament. I en aquesta fotografia veiem que l'impacte del quitridi en aquesta part del món, al neotròpic, és a dir, a l'Amèrica Central i l'Amèrica del Sud, però sobretot el quitridi va començar a veure's a l'Amèrica Central, va ser terrible pels amfibis, amb espècies que es van extingir, com aquesta d'aquí, el gripau daurat de Monteverde, espècies que van minvar dràsticament. Es creu que més de 400-500 espècies estan ara en greu perill d'extinció per culpa del quitridi, i que entre 5 i 10 espècies s'han extingit completament per culpa del quitridi, potser alguna més. I també hi ha hagut uns canvis als patrons de diversitat. Hi ha hagut uns canvis tan grans que ara s'ha complicat molt detectar patrons biogeogràfics. És a dir, ens serà al futur, ens serà molt difícil predir el que ha passat al passat si no tenim en compte aquesta malaltia. I això dels patrons biogeogràfics és una cosa que acostumem a fer i a dir, mira, aquesta espècie va venir d'aquí fa 10.000 anys i va colonitzar, i això ho podem saber per aquests patrons biogeogràfics. Això és possible que es perdi amb el cas de molts amfibis de Centroamèrica, degut a l'impacte tan gran que ha tingut la malaltia. Aquesta és una granota o un gripau arlequí del gènere Atelopus, que també és un gènere que ha patit moltíssim les infeccions per quitridi. De les 97 espècies descrites d'aquest gènere Atelopus, que també és un gènere d'Amèrica Central i també el nord d'Amèrica del Sud, d'aquestes 97 espècies, només 10 no estan amenaçades. Hi ha 61 espècies que estan en perill crític d'extinció i 4 que s'han extingit. També als Estats Units va patir la quitridomicosi. Ja hem parlat d'aquest gripau, del que vaig haver de fer diverses necròpsies, que és el gripau de Wyoming, que és una espècie que està extinta a la natura. I hi ha hagut una sèrie d'espècies als Estats Units que han patit molt el quitridi. Sobretot allà s'ha estudiat una mica millor, per això tenim un coneixement una mica més elevat. A Amèrica i també a Austràlia s'han vist mortalitats massives que han afectat tant adults com a larves. Hem dit abans que el quitridi afecta la capa de queratina i també hem dit que les larves d'urodels, les larves de salamandra i de tritó no tenen queratina. Però les larves d'anurs, és a dir, les larves de granotes i gripaus, sí que tenen queratina. I la queratina la podeu veure aquí. La queratina als capgrossos està només a la part de la boca. Són totes aquestes parts negres que veiem a la fotografia de la dreta i que estan ben identificades al dibuix de l'esquerra. Són el que anomenem peces bucals. Aquestes peces bucals ens ajuden molt bé, la distribució d'aquestes peces ens ajuden a saber l'espècie a la que pertany el capgros. Hi ha una sèrie de claus dicotòmiques on podem arribar a l'espècie només mirant aquestes papil·les, aquestes peces bucals. Llavors, el que s'ha vist és que la despigmentació de parts de la boca està relacionada amb la infecció per quitridi. És a dir, quan el quitridi afecta un capgros, aquestes parts que veiem negres, moltes d'elles es tornen blanques. Però això no vol dir que tot animal que té peces blanques ha patit quitridi. És a dir, potser altres malalties també provoquen el mateix problema. I què està passant a Europa, a Espanya i a Catalunya? Doncs que el quitridi s'ha detectat i sembla que algunes poblacions de petits gripaus, sobretot del gènere Alites, el tòtil de Mallorca, són gripaus del gènere Alites, són gripaus petits. S'ha vist sobretot a àrees de muntanya, el mateix que va passar a Centroamèrica als anys 80. Hi ha hagut brots de mortalitat, però com a norma general, diguem-ne que l'afectació que hem vist a Europa no ha estat la mateixa que l'afectació que hem vist a Centroamèrica. No ha estat tan greu a Europa. Això, un cop més, pot dependre de la susceptibilitat
de les nostres espècies, de la temperatura, de les variants del fong que són presents aquí i del temps que hagin estat presents aquestes variants. Perquè, òbviament, quan més temps està una variant, dona més temps als amfibis per adaptar-se a aquest agent patogen. Deixa'm donar una mica més de llum aquí. A Catalunya, què ha passat a Catalunya? A Espanya s'han detectat alguns brots de malaltia, sobretot a Madrid amb el tòtil, i a Catalunya s'han detectat casos de quitridiomicosi, però no s'ha reportat mortalitat associada. És a dir, sabem que el fong està a Catalunya, però per ara no ha causat un problema greu que nosaltres hàgim detectat. Potser estem subestimant una mica l'efecte, no? Podem una mica més i fem un control més gran, podem veure un efecte més gran. Però realment, encara que estiguem subestimant l'efecte, no hi ha un efecte tan marcat com a Amèrica. El quitridi també s'ha introduït a poblacions del ferreret, d'aquest alites de Mallorca. I ho ha fet, curiosament, a través del programa de cria en captivitat i reintroducció de l'espècie. És a dir, els individus que s'estaven alliberant, principalment des de zoològics, portaven quitridi. I, de fet, un zoològic, i això potser us sorprèn, però és la veritat, un zoològic és el pitjor lloc per reproduir moltes espècies, ja sigui d'amfibis o d'animals. Per què? Perquè hi ha problemes de bioseguretat. Estàs posant en un lloc molt concret espècies de tot el món, que venen de qualsevol àrea del món. Per tant, les malalties salten. Salten com va saltar el coronavirus 19 als humans, per l'estret contacte. Una malaltia, és a dir, vosaltres sabeu perfectament que quan els espanyols van arribar a Amèrica, els indígenes van morir d'una grip. Per què? Perquè no estaven acostumats a aquesta grip, no l'havien viscut mai. Això passa quan juntes coses de continents diferents. Vam juntar persones d'Europa amb persones d'Amèrica i, òbviament, hi va haver una mortalitat important. El mateix passa en zoològics. Juntes espècies properes, per exemple, d'amfibis, al mateix lloc, i a més hi ha més complicacions encara, i és que a un zoològic la majoria dels cuidadors de rèptils i amfibis tenen també rèptils i amfibis a casa seva. Rèptils i amfibis sense cap tipus de control de malalties. I, per tant, tot això facilita l'aparició o l'aparició de brots, l'aparició de malalties, etc. De fet, s'ha vist que la variant, perquè ara el públic general sap el que és una variant, no? Parlem de la variant de Sud-àfrica del Covid-19, parlem de la variant d'Índia del Covid-19. Són variacions del virus. Doncs sabem que la variant de quitridi introduïda a Mallorca no és una variant europea, sinó que és una variant exòtica, cosa que reforça que ha vingut originària d'animals de fora, ja sigui, en aquest cas, pel programa de cria en captivitat, però pot ser per la terrariofília. I ja ho veurem després que aquest és un problema molt important. De fet, el comerç d'amfibis ha estat un dels principals problemes de la introducció d'aquesta malaltia. Per què es diu Batrachochitridium dendrobatidis? Doncs perquè la primera descripció va ser, de fet, en un zoològic dels bons, no en un zoològic dels dolents, i va ser en aquesta espècie, en els dendrobates, aquestes granotes de colors que venen d'Amèrica, que és la granota fletxa verinosa, i d'aquí li ve el nom Batrachochitridium dendrobatidis. I per si no teníem bastant amb aquest quitridi, ara ha aparegut un altre que afecta a les salamandres. El Batrachochitridium salamandrivorans, també anomenat Bessal, ha provocat mortalitat a Europa. De fet, ja hi ha països que han prohibit el comerç, han prohibit la importació d'espècies exòtiques de salamandres, perquè, novament,
i el mateix que us he explicat abans, es considera que la translocació d'animals, principalment en aquest cas pel negoci privat de la terrariofília, però també, com hem vist, zoològics i fins i tot per animals d'experimentació també, és la causa d'aquesta nova epidèmia. De fet, a Catalunya ja s'han produït o ja s'ha reportat un brot que va causar mortalitat en tritons autòctons i que va estar provocat per l'alliberament d'espècies exòtiques. Aquí també tornem a veure un link, una relació directa entre portar espècies de fora, espècies exòtiques, i l'aparició d'una malaltia. En aquest cas es va alliberar un tipus de tritó exòtic i aquest tritó estava infectat i, per tant, aquesta malaltia va aparèixer a la natura i va provocar la mortalitat de tritons autòctons. Aquest nou fong, aquest Batrachochitridium dendrobatidis, aquest B-sal, es preveu que donarà problemes importants als urodels, és a dir, tritons i salamandres d'Europa, ja que tota Europa està dintre de l'àrea climàtica adequada per a aquest patogen. És a dir, cada patogen té una temperatura òptima. Doncs a Europa li va bé aquest fong, no té cap problema. Hi ha països, per exemple, com Regne Unit, però el que passa al Regne Unit jo crec que el podem extrapolar a tota Europa. Al Regne Unit s'ha vist que aquest fong, que el B-sal, el tenen de forma molt important a les seves poblacions de tritons i salamandres captives, però encara no l'han detectat a la natura. Ja us asseguro que és només una qüestió de temps i que ens mostra molt bé com la malaltia ha anat primer als animals captius i després a la natura. És el que s'anomena un spillover, és a dir, portes tritons, aquí veiem asiàtics, que són, pensem que és a Àsia on es va originar aquest fong, i els urodels asiàtics són resistents. És a dir, tornem al mateix. El fong viu bé quan el seu hoste no el detecta. El fong no vol matar el seu hoste i, de fet, els urodels asiàtics no pateixen cap tipus de malaltia. Aquest Batrachochidium dendrobatidis, que és una espècie germana al Batrachochitridium salamandriborans, doncs ja us dic que causarà més problemes als dos, tant el d'urodels com el de salamandres, causarà més problema. És un fong, aquest, ara parlem dels salamandriborans, és un fong que ve d'Àsia. Segurament, mai podem assegurar tot al 100%, però segurament ve d'Àsia i segurament tot indica que ve originat per la terrariofília. Llavors, què podem fer per evitar aquestes malalties emergents i aquestes pandèmies? Bé, està bastant clar, no? El primer que hem de fer és acabar amb el moviment d'amfibis a escala mundial. I per això no queda una altra que prohibir la tinença i el comerç d'amfibis. Per molt dràstic que sigui, per molt dràstic que sigui, s'ha de prohibir el comerç d'amfibis. Potser per aquestes malalties que estem parlant hem arribat una mica tard, però ens servirà per prevenir futures pandèmies, futures epidèmies, que jo ja us asseguro que n'hi haurà més. Que n'hi haurà més en un futur proper i en un futur llunyà. Cal recordar que la tinença també, quan parlem de prohibir amfibis en captivitat, quan parlem de prohibir aquestes espècies de terrariofília, s'ha de considerar una cosa, que la tinença d'animals exòtics és una ruïna econòmica i ambiental per a un país. No té cap tipus de benefici global. Cap tipus. Òbviament, després hi haurà preguntes i podeu preguntar tot el que vulgueu. Fins i tot, si no esteu d'acord amb mi, també ho podeu dir. També podem investigar millor la presència d'aquestes malalties, fent mostrejos, però això no ens ajudarà gaire a prevenir malalties emergents. El que ens ajudarà és a estudiar. El que realment ens ajudarà a prevenir pandèmies en amfibis és atacar la causa real. Aquests casos, us comento que a Mallorca, amb el Chytridis, va fer una sèrie d'actuacions, anant amb helicòpter a la Serra de la Tramuntana i deixant anar un desinfectant a l'aigua, o la ràpida intervenció d'aquest article que us he mostrat, la ràpida intervenció per parar el Batrachochitridium salamandriborans al Montnegre corredor. Això són excepcions.
És a dir, com a norma general, no podrem fer res en la majoria de casos. Altra cosa que podem fer és limitar la transmissió d'aquestes malalties entre bases, per exemple, desinfectant quan es fan activitats o estudis amb bases o en zones amb aigua. I això, per exemple, és un petit tríptic que podem trobar a la web de la Societat Catalana d'Herpetologia que ens ensenya una mica a què fer per intentar reduir l'exposició dels animals a aquestes malalties emergents. I si pensaven que amb els fongs havíem acabat de parlar de malalties emergents en amfibis, doncs no, ens equivoquem, perquè encara tenim que parlar dels ranavirus, que són virus de la família dels iridovirus i que no només afecten amfibis, sinó que també poden afectar rèptils i peixos. I el motiu per el qual els ranavirus no afecten a les aus i no afecten als mamífers és perquè són virus que no els agrada les temperatures elevades. La malaltia per ranavirus provoca hemorràgies a diferents òrgans, com la pell, la boca, el sistema gastrointestinal. Aquí veiem el tracte intestinal d'una salamandra, on està distès amb acúmuls de sang. I també es veuen hemorràgies a la superfície de l'estómac, que és això que tenim a la dreta. A l'esquerra tenim un fetge d'un color verdós, que és un color totalment alterat, i això és per la mateixa malaltia. I en aquest cas, la fletxa ens està assenyalant també hemorràgies al fetge. Un fetge aquí que veiem que també està alterat. El fetge dels amfibis té el mateix color que el fetge típic de tots els animals. Per tant, ja podeu veure que aquest fetge no té bona pinta. I altres òrgans també es poden afectar. Aquí, per exemple, ho veiem al pulmó. Veiem que aquesta és una malaltia hemorràgica. Quina altra malaltia hemorràgica coneixem? L'èbola. L'èbola és també una malaltia hemorràgica, provoca morts perquè provoca malalties a tot arreu. Quan les larves s'afecten per ranavirus, també es produeixen hemorràgies a multitud d'òrgans. Però, òbviament, com ja ho sabeu d'altres malalties, no tots els amfibis reaccionen igual. I hi ha casos d'una malaltia més crònica i, per suposat, hi ha casos d'amfibis que són portadors i que no pateixen la malaltia clínica, és a dir, que no mostren cap tipus de simptomatologia. S'ha detectat el ranavirus a molts països i, de fet, del ranavirus ja no m'extendré massa perquè ja hem vist una mica com funcionen els agents infecciosos i la major part del que us he explicat és el mateix. És a dir, el que us he explicat abans de la Covid-19, que funciona de la mateixa manera que qualsevol altre virus. No és diferent. Doncs els ranavirus, l'expansió del ranavirus i tot el que hem vist pel quitridi es pot aplicar. Per tant, no entrarem en molt detall. Hi ha, òbviament, espècies més susceptibles, espècies menys susceptibles, no sempre provoca mortalitats massives, quan provoca mortalitat no sempre és fàcilment detectable i els amfibis exposats a aquest virus van evolucionant i l'evolució acostuma a ser cap a la resistència, encara que aquesta resistència pot trigar molt de temps. I, bueno, amb això és una mica el que us volia comentar sobre malalties emergents en amfibis, que jo espero que hagueu comprès que és molt semblant a malalties emergents en persones. Les malalties infeccioses funcionen exactament de la mateixa manera en persones que en animals. No hi ha cap diferència. I, bueno, doncs, si teniu alguna pregunta, com ho fem, Montse? Ho fem parlant o escrit al xat? Jo el que faria ara és et torno a donar... O no, ja te l'has quedat, no? La potestat. Ja me l'he quedat, ja el Doncs ja tenim està. tot. Jo crec que per la gent que som, qui vulgui pot preguntar i ja està. Vull dir que es pot desmutejar i preguntar-te directament. Perfecte. No? Vull dir que sense vergonya podeu preguntar. Cap problema, jo no tinc cap vergonya. Ja veieu que us estic ensenyant aquí la meva casa al darrere. Sí, està molt bé. Aquí enmig de les tortugues. Aquesta és una tortuga, per cert. Mira, no ho havia pensat, no ho he posat per això, però aquesta és una tortuga
que es veu afectada per ranavirus. Hi ha hagut una malaltia emergent en tortugues. Això és una tortuga caixa. Una tortuga caixa del que anomenem de l'est dels Estats Units. Tota aquesta part, des del centre dels Estats Units fins a Florida, Nova York, està aquesta tortuga caixa i ha patit malaltia per ranavirus. I és un ranavirus molt semblant als dels amfibis, una variant diferent, però pot matar tortugues també. Ara no se't veu gaire bé perquè tens com diferents coses obertes, llavors se't veu com un pla molt petit. Molt bé, doncs deixa'm veure... Perquè no estic compartint pantalla. Sí, jo deixaria de compartir pantalla i que només se't vegi a tu, per exemple. I això ho puc fer... No sé si això ho puc fer. Bueno, si algú té una pregunta, que la vagi fent mentre jo intento solucionar això. Però bueno, veure'm a mi tampoc és massa interessant, ja us ho avanço. Jo no sé si tinc preguntes, sinó més aviat coses que em fan com reflexionar entorn a això. Nosaltres a la Fundació treballem, podríem dir que som, suposo que no al teu nivell, però som experts en temes de patologia i sí que fa des de l'any 87 que fem els seguiments d'emis orbicularis de tortuga d'estany, i que sí que veig que els companys de conservació que aquí hi ha a l'ONA sí que miren de seguir sempre tots els protocols i tot el que hi ha o tot el que se'n recomana per tal de prevenir tot aquest tipus de fongs o virus que hi ha en el medi. I veig que aquí hi ha com dues parts, que sempre, de fet, tampoc no sé per què em sorprèn, però sempre hi ha un punt que veig que ha de ser clau el paper de l'administració pública, si més no, en un dels punts que deies tu de l'hora de prevenir, que és això, prohibir la tinença i el comerç d'amfibis. Que crec que això no només es trasllada amb els amfibis, sinó també en el cas dels rèptils. I tant, i tant. Amb les tortugues ens trobem totalment el mateix i que nosaltres, com a consumidors, podríem dir, tenim una part de responsabilitat, de dir, està a les nostres mans no comprar en cap moment cap tipus d'animal d'aquest tipus, però també arriba un moment que l'administració s'ha de fer càrrec d'una vegada per totes del que això suposa. No sé si això, suposo que ja estàs, no sé què en penses, però crec que aquí sempre ens toca el rebre a la ciutadania, però crec que qui s'ha de posar les piles i que realment qui ho tindria molt fàcil és l'administració. És dir, mira, això s'acaba aquí i ja està. És així de senzill. No veig on hi ha la dificultat a vegades en posar aquests límits. Te l'explico jo. No hi ha gaires problemes, és a dir, s'ha creat un grup en què estem treballant per això, però clar, estem treballant... Mira, una de les coses importants és que quan parles amb la gent de l'administració, la gent de l'administració que ha d'estar fent fauna, ells et diuen, és que no puc fer res amb fauna autòctona. Les meves 8 hores de feina cada dia és lidiar amb els problemes que porta la fauna exòtica. I això m'ho han dit els tècnics de la Generalitat, que ells, el que els agrada és fer fauna autòctona, però el que realment fan cada dia de la seva feina és treballar amb fauna exòtica, amb tots els problemes de la fauna exòtica. Ja sigui el Batrachochidium salamandrivorans que va aparèixer al Montnegre corredor, ja sigui amb les colònies del porc vietnamita, ja sigui amb tot això. Això és el que ocupa el seu temps. Per tant, no tenen temps. Falta també una mica de... Els hem d'empènyer una mica. I també nosaltres ho estem fent, però ho estem fent de manera voluntària. També això és una crítica a tothom, que diu, bueno, surt una malaltia emergent, ja veus demanant subvencions per fer sampling, per agafar mostres i veure si aquest virus està aquí, i veure si aquest virus està allà, i veure si aquesta espècie és portadora, i veure si aquesta espècie no és portadora. I no es destina ni un sol euro a acabar amb el problema original. No es destina ni un sol euro
a acabar amb el comerç d'amfibis i rèptils exòtics. I això és tan culpable l'administració com totes les altres societats científiques, conservacionistes i potser nosaltres també. Però s'ha de veure, agafa qualsevol associació conservacionista, fins i tot herpetològica, i segur que ha demanat diners per fer unes proves de ranavirus, unes proves de quitridi, però no ha destinat diners a dir, escolta, anem a destinar diners a fer lobby, perquè això també és important, el fer lobby a les administracions. El lobby no necessàriament és una cosa dolenta. El lobby és dolent quan el que fa de lobbyista només té en ment uns interessos personals o monetaris per unes quantes persones. Però tu pots fer lobby d'una cosa que beneficia tot el món i això és un lobby positiu. També s'ha de fer lobby, també s'ha d'anar a parlar amb l'administració, també s'ha d'invertir esforços. Per tant, no només és l'administració, nosaltres també hem de fer més, com a persones. Sí, totalment. I ja t'ho he dit, que nosaltres també teníem la part de responsabilitat de no donar lloc a aquest tipus de comerç, no? Vull dir, això també està a les nostres mans. Vull dir, regalem una tortuga al nen perquè és el seu aniversari. No, error, saps? Regalem no sé què perquè... No, error, saps? És aquí on... I llavors l'altra cosa és que, l'altra cosa de prevenir, no? És això, no? Intentar limitar el que deies, no? Traspassar les malalties en altres espais fent tècniques de desinfecció i el que sigui, no? Vull dir que això potser és l'altra cosa que nosaltres des de Fundació també apliquem, no? Intentar això, no? De dir, no consumim aquest tipus o no comprem aquest tipus d'animals i tal. I l'altre és això, no? Com no intentar propagar, sent el màxim de curosos possibles amb tot el material que fem servir. Correcte, però aquestes mesures que són importants no deixen de ser un parche. Un parche quan ja tenim el problema i no el podem resoldre. Que s'ha de continuar fent, això no vol dir que no s'hagi de continuar fent. Però el principal problema és la prevenció i el principal problema és acabar amb l'origen d'aquestes pandèmies. Perquè ara ho estem parlant també amb la Covid-19 i perdoneu que faci constantment al·lusions perquè funcionen igual. Quin és el problema de la Covid-19? Doncs que potser hem de parar de menjar ratpenats i tota aquesta fauna. Doncs ens ho hem de plantejar. El mateix amb el quitridi. Potser és l'hora ja de dir que això de que cadascú pugui tenir una granota de qualsevol part del món a casa seva doncs té uns costos econòmics i mediambientals que són enormes. I quin és el benefici? El benefici és només un benefici personal. És a dir, qualsevol persona que no tingui aquest individu de granota no té cap benefici de que el veí tingui una granota. Però els perjudicis els patim i els paguem tots. Sí. Aquí també hi ha una pregunta d'en Josep Vidal, no sé si la veus, que diu, realment veus factible prohibir la tinença i comerç d'amfibis? Sí. Sí, ho veig factible perquè el que acabo de dir no té cap benefici pel país. No té cap benefici pel país. Pensa que la majoria dels moviments es fan en negre. De vegades vas a una botiga i ni tan sols et dona factura. És a dir, pel tema econòmic això no genera res. I ara compara-ho amb la quantitat de milions que Catalunya destina cada any a lluitar contra espècies invasores. O sigui, és una ruïna econòmica. I ara, a part de la ruïna econòmica, parlem de la ruïna mediambiental. I això ho hem de començar a traslladar a la societat i als polítics. Pel que us estava parlant abans, el tema del lobby. Un lobby bo. Un lobby que representa l'interès general, no que representa un interès personal. Quan tenim en contra a les associacions que venen animals de companyia, això és un interès personal, que només els beneficia a ells. Però l'interès general sempre ha de prevaler sobre l'interès personal. No veig quin és el problema de prohibir, potser s'ha de fer d'una manera o d'una altra, però és que hem d'acabar amb això de que podem tenir qualsevol animal a casa.
Clar, en Josep Vidal ho relacionava, diu, amb les plantes no s'aconsegueix gaire cosa, com la famosa Cortadelia celloana. No sé quin tipus de planta és. I llavors també diu, i els plàstics? Mira, aquesta reflexió és molt bona. Ell ha dit una planta, la cortadella, val? Qui d'aquí sap el que és una cortadella? Jo ja us avanço que jo no ho sé. Per tant, quan no saps identificar, no pots. Què passa amb el comerç d'animals salvatges i d'amfibis? Que sempre diem que no podem prohibir això perquè si prohibim fomentem el tràfic il·legal. Això no és veritat. El que sabem és que el tràfic il·legal s'amaga darrere del tràfic legal. I un cop que tu acabes amb el tràfic legal, aquest tràfic il·legal ja no té on amagar-se. Per tant, de vegades disminueix molt el tràfic d'animals quan simplement es prohibeix. Perquè això de que augmenta el tràfic il·legal no és veritat. I ho vam veure molt bé amb el tema del marfil, els elefants africans. Els elefants africans estaven augmentant el seu número fins que 3 països d'Àfrica van demanar CITES que permetés, teníem unes reserves molt elevades de marfil i vam demanar CITES que permetés el seu comerç. Llavors CITES va fer una excepció, va permetre el comerç legal només d'aquests 3 països i allà la Xina va ficar tot el tràfic il·legal darrere d'aquest permís legal. Per tant, hem d'anar molt en compte amb això de dir que prohibir una cosa fomenta el seu tràfic il·legal. Això no és veritat. No sé, en Josep, què volia dir amb els plàstics? No sé si és que fa referència al problema dels plàstics amb els amfibis i quan parlàvem d'aquesta, la Cortadelia, és aquesta espècie de plomall o canya de la pampa argentina. Vale, ja sé quina és, sí. Bé, Josep, si ens ho vols aclarir o si vols obrir el micro i explicar què vols dir amb això dels plàstics. També la Ona pregunta, i actualment no hi ha cap tipus de regulació pel comerç d'amfibis exòtics? O sigui, no hi ha cap regulació? No tenim res pel comerç? No, i si ja no serveixen per res, no. És a dir, tu a casa pots tenir el que vulguis. I aquest és el problema. Hi ha persones que... És a dir, no sé si vau sentir que a Barcelona es va trobar un tio que tenia un dragón de Komodo. Doncs podria ser totalment legal. En aquest cas no era legal o, bueno, no ho sabem si era legal, ha d'anar a judici. Pensem que no, però podria ser legal. És a dir, ho podria tenir legalment. Per tant, és que no hi ha cap tipus de control. És a dir, l'únic control és si és legal o no, i això no serveix per res. Llavors també la Maria diu, però no quedaria la reproducció d'aquestes espècies que ja són aquí? Com per exemple la tortuga mediterrània, que n'hi ha moviment tot i està prohibit? O sigui, jo entenc que... Amb el tema de la tortuga mediterrània és un clar exemple de que s'ha permès i tot el negoci il·legal s'ha camuflat perquè hi havia venda legal. De vegades a Catalunya no, però quan a Catalunya era il·legal vendre tortuga autòctona, a la resta d'Espanya no. A la resta d'Espanya era legal i a la resta d'Europa era legal i per tant es podia comercialitzar. És a dir, tot aquest tràfic il·legal, tu anaves a l'Albera, agafaves 20 tortugues autòctones i les podies colar. Les podies colar perquè hi ha un tràfic legal i és així de fàcil. Quan no hi hagi tràfic legal, quan tothom tingui entès que ningú pot tenir una tortuga, les autoritats, encara que no sàpiguen quina tortuga és, ja et diran, això és il·legal, tu no pots tenir això. Perquè tampoc podem demanar als agents rurals conèixer les 20.000 espècies diferents de peixos, les 10.000 espècies diferents d'aus. És a dir, no és factible. Sí, no sé si tens
Jo tinc una pregunta, David. Primer de tot, moltes gràcies, ha estat superinteressant la xerrada. I, bueno, jo he treballat al Zoo de Barcelona durant més de 20 anys i havia treballat al terrari, per tant, he remenat tots aquests bitxos. I tenies animals a casa? No. Ah, no, doncs Però tu em confessaràs que ets l'excepció. Bueno, perquè jo no treballava en el terrari, sinó que hi passava èpoques. Però els del terrari sí, els del terrari en tenen tots. Els d'aquella zona sí. Les meves preguntes van més sobre... Has parlat, per exemple, que en el cas del quitridi crea unes vesícules a la pell, a la dermis, i aquestes vesícules entenc que vols dir que s'enquista i que pot restar en fase latent? És això, són quistes? A veure, no és exactament un quiste, però aquesta fase latent sempre passa, qualsevol malaltia. Ja hem parlat de que qualsevol malaltia, la seva forma òptima de viure és adaptant-se a l'hoste i que l'hoste no el detecti. Per tant, sí, pot ser latent o simplement estan allà, es van reproduint i no causen cap malaltia. O sigui, aquestes vesícules poden matar l'animal, però en animals que estan infectats i no moren o no mostren símptomes, aquestes vesícules continuen constantment. I tu saps que la pell es va descamant, la nostra pell es va descamant. Llavors, amb la descamació, aquestes partícules s'alliberen i aquests esporangis que anomenem van a l'aigua i d'allà a l'aigua poden colonitzar altres amfibis i continuar reproduint-se a la pell. Vale, perfecte. Vale. Molt bé. I després la simptomatologia, quan parlaves del ranavirus, has dit que de simptomatologia també hi havia una part externa, que eren les petèquies, aquestes petites hemorràgies que tant estaven a dins com a fora. Però la simptomatologia amb la quitridiomicosi externa n'hi ha? Sí, pot ser el que anomenem eritema de la pell, que és que la pell es torna vermella. Fa molts anys, moltes dècades, quan no sabíem gaire de malaltia d'amfibis, assumíem que quan un amfibi la pell se li ficava vermella, era una infecció per un bacteri que s'anomena aeromonas. Això avui ja s'ha vist que no és així, que moltes malalties provoquen aquesta... És el que anomenem una dermatosepticèmia. És a dir, qualsevol agent patogen que entra a la sang d'un amfibi ràpidament afecta la pell, perquè hem dit que la pell és l'òrgan més important. I a l'inversa també passa. Qualsevol agent patogen que afecta la pell ràpidament passa a la sang. Llavors, aquest és un dels símptomes. Un altre símptoma, el que més trobem és mort sobtada. Apareixen a l'animal mort. I després hi ha altres símptomes que tu veus que l'animal no comença a caminar bé, té desorientació, això també ho pots veure. Símptomes neurològics, la descoordinació. Exacte, sí. I això es pensa que també és semblant al que passa amb el cor, que comencen a canviar els electròlits de la sang, el sodi, el potassi, el calci, i l'animal ja no pot regular molt bé el que fa. Vale, perfecte, merci. Sí, no, i en tinc un altre. Si trobes animals amb aquesta simptomatologia, hi ha algun tipus de tractament eficaç? Sí, els antifúngics. Vale. Si la malaltia no està massa avançada, un individu concret es pot curar amb antifúngics. És un tractament individual, és a dir, a la població no l'afecta. Que tu salvis o no un animal és irrellevant, però si agafes un animal i el tractes amb un bany d'itraconazol, que és un antifúngic, sí, es pot curar. Si la malaltia no està massa avançada, es podria curar. Vale. Merci. Gràcies, David. Algú té alguna... Bé, Josep, Maria, han quedat respostes les vostres qüestions? Bé, espero que sí. Si no, dieu-ho pel xat. Llavors, aquestes... Jo tinc una altra pregunta. Vale, gràcies, Maria. Aquests fongs i aquests virus que ens han parlat, ara mateix, a quina afectació... O sigui,
potser ho has dit, però així numèricament o perquè ens fem una idea, quina afectació té, per exemple, a nivell, no sé, català, espanyol, europeu? A nivell català hem de dir que no hem vist una afectació massa greu. No l'hem detectada. Però sí que és cert que el ranavirus i el Quitridi, no hem vist que hagi produït brots de malaltia significatius. I si els hem vist ha estat molt... que no ha estat significatiu. És a dir, molts d'aquests brots poden passar desapercebuts, però no. És a dir, si la malaltia s'ha detectat a Amèrica Central, si hi hagués malaltia aquí, es detectaria. És a dir, estem bastant segurs que no ha provocat gaire mortalitat. Tinc més dubtes amb el vessal, amb el Batrachochitridium salamandrivorans, el que afecta les salamandres i els tritons. Això és una malaltia nova i hem de veure el que passa. De vegades és difícil predir el que passarà, perquè hi ha moltes variables. Sí que sabem que per temperatura podria afectar, pel tipus d'espècies també. Hem vist que aquesta malaltia pot afectar les espècies que tenim aquí a Catalunya, però anem a veure si hi ha altres factors i s'ha d'estar molt a l'aguait, perquè aquesta malaltia nova sí que podria provocar mortalitats. Que això seria en el cas, per exemple, a Bèlgica? Exacte, sí. Aquí hi ha hagut mortalitats elevades. Però no ha sigut a causa del Quitridi, sinó ha sigut a causa del vessal, que és el germà, diguem-ne, del Quitridi. Són dos Quitridis, només que a un li anomenem Quitridi i a l'altre li anomenem vessal per diferenciar una mica. Però que afecta més a les salamandres. Sí, el vessal afecta a les salamandres. El Quitridi com a tal, és a dir, el Batrachochitridium dendrobatidis, el que afecta a granotes i gripaus, a Europa hi ha hagut mortalitat, a Madrid, per exemple, hi ha hagut mortalitat de tòtil, però no és una cosa que hagi passat com a Centroamèrica. No s'han vist mortalitats massives, etc. Tot això no s'ha vist. No s'ha vist que s'hagin extingit espècies. És a dir, sí que és cert que els amfibis han anat a menys, però clar, també és cert que tenen moltes altres amenaces. És a dir, podrien anar a menys sense necessitat de cap malaltia. I aquestes amenaces serien pèrdua d'hàbitat, etc. Pèrdua d'hàbitat, contaminació, plaguicides que utilitzem, canvi climàtic, introducció d'animals predadors al·lòctons, introducció d'espècies invasores, un munt, sí. Vull dir que a vegades també es posa com l'alarma en això, el Quitridi, era com, que arriba això, que es moriran tothom i tot, es moriran tots, però que no només és aquest factor, sinó que realment els amfibis i els rèptils i tot en general té molts fronts que lluitar, no? Moltíssims. De fet, fa algunes dècades, vosaltres us en recordareu del forat de la capa d'ozó. Ja no es parla del forat de la capa d'ozó, pràcticament, perquè ha millorat, em sembla. Però el forat de la capa d'ozó el que feia era que els rajos ultraviolats no els filtrava bé. I sí que es va veure que molts amfibis podien morir per això. I es van fer estudis i un excés de llum ultraviolada matava unes espècies d'amfibis. Doncs això va ser fa uns anys. Ara hi ha altres amenaces. Sempre hi ha amenaces. I els amfibis han continuat en declivi. Amb llum ultraviolada, sense llum ultraviolada, amb capa d'ozó, sense capa d'ozó, amb malalties o sense malalties. Per què? Perquè hi ha moltes amenaces, sí. I hem de sentir-nos afortunats que, com a mínim a Catalunya, continuem tenint algunes espècies d'amfibis. No s'ha extingit tot. Doncs ja hem de treballar per... És a dir, encara hi ha espècies autòctones com la tortuga mediterrània, que s'ha extingit a pràcticament tota l'àrea mediterrània, també. Doncs, alguna cosa s'ha fet. No està clar seguir amb la feina que fem, no? Si més no nosaltres, Ona, no? Seguir amb això. I jo llavors també, com a curiositat, ja per acabar les meves intervencions, però aprofito, el que vam trobar molt curiós un dia amb la companya de comunicació de l'entitat
és que si vas a xarxes socials com TikTok, per exemple, que sembla mentida, però sí, a TikTok o a Instagram, sobretot en aquest cas era a Gran Bretanya, es podia fer tot el seguiment d'una persona que feia comerç a granotes i podies veure com agafava els ous, els feia créixer i després distribuïa, venia aquests tipus d'animals a través d'aquest tipus de xarxes. Jo ara mentre parlaves he mirat el Wallapop i no he sigut capaç de trobar cap tipus d'això, d'algú que em vengués una granota, per exemple, una rana, una rana, però no sé què. Però vull dir que també s'ha d'anar molt al tanto perquè i tenia un fotimer de seguidors i aquesta gent fa diners amb aquest, o sigui, exposant els animals i de com fer-los, com reproduir-los i com, no sé, és que, no sé, jugar amb les granotes com qui... I això pensàvem que també era una manera, algun dia, quan tinguéssim temps, perquè també des d'una entitat del tercer sector podem fer el que es pot, no? Però també poder-ho denunciar i que realment aquestes coses no poguessin difondre's a través d'aquestes plataformes, aquestes xarxes socials. És a dir, una persona que estigui manipulant, jugant, venent animals, doncs no pogués, que no està vetat. Això ja ho pots fer, ho pots començar demà mateix, a fer una campanya de recollida de signatures per demanar a TikTok. I ha funcionat, són coses que funcionen. A Mil Anuncios o a Wallapop em sembla que no veuràs massa anuncis de... No he trobat res. Ara ho he mirat i no he trobat res. Però perquè hi ha hagut queixes, perquè hi ha hagut pressió perquè això desaparegui. Per tant, si ho estàs veient a TikTok, es pot fer. És a dir, ara, amb l'internet, el ciutadà està empoderat. Pots denunciar-ho, sí, però vull dir que també, que si busqueu, que també són espais que et penses que només et trobaràs, depèn de què, però si busques, depèn de quines paraules clau, et trobes això, amb gent que està fent bestieses amb animals. I llavors sí, realment pots fer denúncia i fer un report a TikTok denunciant que allò és un contingut que no hauria de ser... Però, simplement... I novament es busquen noves vies de comercialització per evitar declarar impostos. És a dir, tot es ven en negre, no hi ha cap benefici econòmic per l'Estat. Cap. Per això, què els costaria prohibir-ho i penalitzar-ho? Res, simplement això com a curiositat, que fins i tot al TikTok es pot arribar a comprar granotes, per exemple. Els traficants evolucionen i s'adapten al que hi ha, És a dir, si ara toca TikTok, Facebook o el que vingui després, ja s'adaptaran. Quan un negoci dona diners, un s'ha d'adaptar a les noves tecnologies i als nous àmbits on pot trobar compradors. O sigui que una amenaça més de la llista que deies. Bueno, no més, perquè apareix una però desapareix una altra. Sí. O sigui, no, perquè jo diria que no és una amenaça més, perquè ara publicitar la venda d'animals en qualsevol tipus de xarxa social, llibre, revista, etc., és més difícil que fa 20 anys. Per tant, alguna cosa s'ha avançat. Jo em recordo perfectament de tenir al diari a aquestes revistes com es venia un ximpanzé aquí a Espanya o a Catalunya. Això ja no es veu, per tant, alguna cosa s'ha avançat. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, tampoc soc dels que allarga la seva presència fins a l'infinit. No cal. Moltíssimes gràcies, David, per posar el focus en això, per donar-nos més informació, per ser-ne més conscients, també pels que, en el cas de l'Ona, i no sé si algú més que està aquí connectat, que treballa directament a vegades amb aquest tipus d'animals, tenir més eines, més recursos i això, i moltíssimes gràcies. I estem en contacte per correu, per acabar de lligar coses i res, i gràcies a tots els que heu assistit a la jornada.
Molt bé, Que tingueu gràcies a un bon tothom. vespre i que descanseu. Igualment, gràcies. Adéu. Vale, adéu, que vagi bé. Adéu, moltes gràcies. Adéu.